Hola, som la Júlia i avui us venc a recomanar la millor sèrie que he vist mai. S'anomena Pep. És una sèrie de televisió balear d'IV3, produïda per Singular Audiovisual i dirigida per Ferran Beix, Joan Ortega i Miquel Verd. En Pep és un empresari autònom, casat i amb una filla de 12 anys, que es dedica a la instal·lació d'alarmes. Ell està molt atabalat pel seu gran volum de feina, que l'absorbeix la major part del seu temps. Fins que un dia el seu pare comença a presentar els primers símptomes de l'Alzheimer i a partir d'aquest moment la seva vida fa un gir de 180 graus que el sotmeten a una sèrie de canvis. Aquest decideix anar a viure amb ell per recolzar-lo i substitueix la seva feina per continuar amb el negoci familiar que tanta il·lusió li feia el seu pare. Per tant, el tema principal de Pep és l'Alzheimer del seu pare, que avança ràpidament arrel de la mort de la seva dona, que l'acompanya sempre que la necessita. El que més m'agrada és com dona a conèixer aquesta malaltia, amb molt de tacte i sensibilitat. La personalitat i el comportament de cada personatge i la interacció entre ells demostren un ambient molt càlid i entranyable malgrat tot. Què li has dit, què? Que demà començaré a la farmàcia. Però què m'he perdut? Com ha arribat a passar això? Jo que sé, Pasqual, jo que sé. Com vols que ho sàpiga? Però si no tens el títol. Ja el trauré. Però i la teva empresa? Duré les dues coses Però si la domòtica te dona feinada? i d'això trobaré la manera de compaginar-ho. No podràs. No penses en so cap i ho saps. A més, aquesta sèrie està dirigida a tots els públics i trobem personatges de 3 generacions diferents, amb múltiples perspectives i trames. Degut al seu gran èxit, Pep ha arribat a extendre's fins a 3 temporades i cada capítol té una durada d'uns 45 minuts que passen volant. A cada capítol la trama queda oberta, fet que dona peu a diferents interpretacions i convida els espectadors l'espera impacient del següent capítol. Bé, jo de vosaltres no me la perdria. Suma't a Pep, la unió fa la força.